La setmana que ve, el divendres 17 i diumenges, dies 24, 25 i 26, celebrem així el Gran Premi de la Comunitat Valenciana en el circuit Ricardo Tormo i prou més de 80.000 persones van a passar per aquesta carretera. Això vol dir que van a circular per així en seguretat i a més van a emportar-se una bona impressió de la nostra província, que per a motos és molt important. Fa només uns mesos aquesta carretera estava plena de forats, inclús s'inundava i sobretot no era segura tampoc, no?, per a totes aquestes persones que van a visitar-nos i també, com vos dia, no?, la imatge que s'emportaven no es correspon, no?, en la nostra província. El motociclisme no mou soles a nivell nacional aficionats, van a vindre aficionats de tot el món, pràcticament, i van a vindre així a la nostra província i van emportar-se una imatge que creiem que ara sí se correspon en el que hauria de fer. Era tot un repte, teníem apenas un mes per a executar aquesta obra i la veritat és que estem contentíssims i molt agraïts, no només als alcaldes de Xest i de Xiva, on hem trobat total col·laboració i disposició a que això isca endavant, sinó també a l'equip tècnic de la Diputació i a la contrata que du esta demarcació.